Ja tenim el Dani Cortijo amb nosaltres. Dani, bona tarda. Bona tarda. A veure, secció Altres Barcelones. Avui en què ens fixem? Doncs bé, si fa temps van fer les muralles romanes de Barcelona i van tenir molt èxit, hem dit, doncs anem a acabar-ho. Perquè no només tenim muralles romanes, les més visibles són les muralles romanes, però en canvi tenim una muralla medieval i les seves fortificacions modernes que també es poden trobar amagades dins edificis, que això li va fer molta gràcia a la gent, va haver gent que va enviar correus. Per exemple, sense anar més lluny, un exemple. Aquí tenim el Palau de Ciutadella, tenim el centre esportiu municipal. La gent s'està banyant al costat d'un tros de la Ciutadella Militar de Barcelona. I no ho deuen saber. Alguns no deuen saber. Ja han posat un panell allà que posa allò, és el baluard de la reina. Aquest és un lloc que poca gent sap que existeix. O, per exemple, sense anar més lluny, hi ha un pàrquing al costat de la plaça del Teatre, aquí segur que hem passat 1000 vegades a la Rambla, i si baixéssim aquesta rampa el que ens trobem és un tros de muralla, que és el tros de muralla que hi havia a la muralla de la Rambla, que es coneixia una de les muralles del segle XIII. Molt bé. Doncs com aquest farem un vol per diferents trossos de Barcelona on podem trobar muralles, que segur que ens agradarà. Doncs hem començat per aquests dos, però en tenim més. Continuem el nostre inventari, no?, de trossets de muralla medieval de Barcelona. Sí. El que hauríem de saber primer és més o menys com evoluciona la muralla de Barcelona, d'acord? Pensem que Barcelona és una ciutat molt petita, des del segle I abans de Crist fins al segle XI viuen a dins d'unes muralles i a partir d'aleshores, que són les romanes, comencen a construir fora. Tenim alguns mapes de com ha anat evolucionant la ciutat, a veure si ens els ensenyen. Veiem aquests mapes. I el que es veu és que això, durant gairebé 1000 anys, la gent vivia aquí dins, dintre aquest recinte. Això són uns mapes de la Universitat de Barcelona. A partir d'aleshores comencen a sorgir les viles noves, que són aquests petits, diguéssim, nuclis que hi ha al voltant d'una església. I burgs, perdona, què són? Els burgs són... Burg vol dir ciutat, un burgès és qui viu a la ciutat, per exemple. Els primers que es fan és al voltant de l'aqüeducte, van creixent, però què passa? Que arriba al segle XIII, és l'època de Jaume I, expansió territorial, i hi ha més gent vivint fora que dins. Aleshores tindríem un altre mapa que ens indicaria aquest creixement de la ciutat. Es faria, per situar-nos, això que es veu aquí és la plaça Catalunya actualment. D'acord. Això d'aquí és la Rambla. La Rambla era una riera, Rambla en àrab vol dir rierol. Una de les muralles es farà aquí acabarà la ciutat, i l'altra muralla es farà fins aquí. En principi, com aquí hi havia el rec Comtal, que era un rec d'aigua, van dir ja no cal una altra frontera natural, més tard ho van ampliar fins al final. Aquest serà l'últim portal que es farà, per això es diu el Portal Nou. Molt bé. I es diu, aquest flamant nou li queda, d'acord? Més tard, què passa? Entre els segles XIV i XV la ciutat s'expandeix i aquell mateix fet que havíem tingut per aquí, el comencem a tenir per aquí, i és el Raval. Al Raval es faran unes noves muralles, no es llançarà la muralla de la Rambla, si ens fixem aquí sí que s'ha acabat la muralla més o menys cap aquí, i s'enforcarà en aquesta època de segle XIV-XV, es farà aquesta nova zona que ara serà el barri del Raval. Si ara miréssim un mapa del Google Maps mateix, veuríem que això ens ha quedat com fossilitzat. Aquí tenim els quadradets típics, els octògons de l'Eixample, i la ciutat vella ens queda aquí. Clar. Doncs aquest seria el mapa de la Barcelona medieval. A partir d'aquí el que farem serà començar a mirar diferents coses que passen. Concrets. Com per exemple, aquí veiem que hi ha unes punxes que surten ara. Sí senyor, els baluards. Són els baluards. Això quan diem un baluard la gent diu sí, el baluard, però què és un baluard? Eren punts de defensa, diguéssim, avançada. Això es comença a fer a l'època moderna, l'època de l'enginyer Bovent. Si algú s'ha llegit el Victus ja sap de què va tot això. Sí, no, i en alguna ocasió n'has parlat. I cap allà avant, cap a aquesta zona d'aquí, s'ampliarà una mica la muralla. Més tard el que sabem és que, veieu que a més queda fossilitzat, el traçat de quan van tirar la Ciutadella quedarà aquí. Tot això són les diferents muralles. Al final, què passarà? Al segle XIX, 1854, es tiren les muralles de Barcelona. I aquesta Barcelona que havia viscut així, és una imatge, a mi em sembla molt maca, es veu despullada. És com si li haguessin tret totes les muralles i a partir d'aquí és com començarà a créixer l'Eixample. Però clar, a partir d'ara, diem, tenim una ciutat totalment despullada. Què ens en queda d'aquestes restes d'aquesta altra muralla? La muralla romana sí que veiem que a simple vista es pot veure. Però la muralla medieval, l'única que podem veure a simple vista i que tots haurem vist alguna vegada, hauríem d'anar cap aquí. D'acord? En aquesta zona d'aquí, on tenim el principi del paral·lel, tenim el baluard de Santa Madrona i un pany de muralla, que fa uns dies, a més, la van obrir al públic, es pot veure. Aquest és el més evident, no? I aquest és el més evident. Tot i que restaurat ens podríem imaginar que la muralla més o menys tindria aquest aspecte, d'acord? Però que a partir d'aquí la gent ja diu no he vist mai més cap tipus de muralla romana. Doncs més o menys seguint les agulles del rellotge, des d'aquí anirem pujant per les rondes, anirem veient diferents trams de muralla d'aquella època. Per exemple, si avancem, en el mapa hauríem de buscar una altra posició, que seria a
aquí, Paral·lel, d'acord? pugem. Tenim Ens a aquí la Rambla. el número 15, que com estem en horari restringit no direm a què es dedica aquest local de Però final de tothom la sap en Rambla. quin punt està i què és. I aquí dins, que té gràcia, jo A dins? vaig escriure el llibre i no la vaig posar, perquè aquests llocs jo no hi freqüento i m'ho va dir un Hi ha lector. un tros de muralla Hi ha medieval? un tros enorme de la muralla Ostres! medieval Ostres! del Raval. Aquesta, diguéssim, és la que dona cap a fora. Si ens fixem, el que hi ha al voltant del Paral·lel i aquestes zones són les rondes, i es diuen rondes perquè era el camí del ronda de les muralles. No hi havia cap faraó egipci ni res d'això, això és decoració. El contrast és tremendo, eh? Hem posat la decoració més casta d'aquest local, evidentment. Si la seguim anant nostra per aquí, ronda. Vinga. seguiríem Santa Madrona, després aniríem Sant cap Pau. aquí i una part que ens queda aquí és el número 1. Sí. Tenim aquest ascensor, que a més hi ha un panell, això que es veu aquí és un panell que Sí. indica que hi ha alguna cosa. Si ens colem dins l'ascensor i mirem cap a la banda dreta, el que trobarem serà ni més ni menys que les restes d'un de les entrades que hi havia, que era el portal de Sant Sever. Això, si miréssim cap a l'altra banda ara mateix, el que veuríem són els blocs de pedra, es veuen clarament. Era el portal que, diguéssim, que després anava cap a la font de Canaletes antiga, abans que hi hagués la font aquella nova, que ja vam dir la setmana passada que era nova. Aquí tindríem una de les entrades de la ciutat, aquí han hagut de perforar les bases de la muralla per fer aquest ascensor. Per tant, Ostres! podeu viatjar a la història sempre que hi Quan el aneu. feu servir, ho tingueu present. Després, un altre lloc que tenim, Vinga, continuem. més cap aquí, abans de desviar-nos cap a aquesta zona, el que farem serà baixar Rambla avall. Aquesta Vinga, una muralla no miqueta. es tira, quan fa la del Raval, es queda, i és aquest pàrquing que us deia, que per cert, hauríeu d'entrar per l'entrada de peatons, perquè aquesta és la de vehicles, d'acord? No es pot baixar per aquí, que després diran que jo dic que la gent faci Que no il·legalitats. fomentis aquí una actitud incívica, eh? I aquí el que van haver de fer també va ser perforar aquesta muralla del Raval, del Raval, la que separava, diguéssim, el Raval i la Ribera, la muralla de la Rambla. Aquesta és una de les muralles més antigues, del segle XIII, d'acord? És l'època aquesta de Jaume I. Doncs quan passava una muralla per la Rambla, doncs sí, és la part, diguéssim, baixant de la Rambla a l'esquerra, tot allò era muralla i com als historiadors ens agrada, s'han de demostrar les coses. Doncs si algú no s'ho creu que hi havia una muralla, la podem trobar aquí. Molt bé. Anem a mirar més llocs continuem el nostre i passeig. ara aniríem a l'època moderna, ja Val. quan es fan aquestes ampliacions d'aquí, aquestes ampliacions Ens hem quedat que de serien moment tots els aquesta baluards, tot això, doncs podríem anar a visitar diferents punts. Hi ha un punt que el podríem trobar més o menys a la Ciutadella, sí. que el 2007 es va descobrir, és el baluard de Sant Daniel. És un lloc, a més, la Guerra de Successió va tenir molta importància perquè des d'aquí les tropes que hi havia dins de Barcelona van expulsar els borbònics al migdia, més o menys, començament de la tarda, i van perseguir-los fora muralles. Van saltar per Portal de Sant Daniel, que són aquestes magnífiques restes que, en principi, jo tenia informació que ara pel tricentenari s'haurien de tornar a descobrir, però de moment encara queden enterrades. Però que sapigueu que quan esteu caminant per la Ciutadella podeu trobar moltes restes d'aquestes. I sense marxar gaire de la Ciutadella tindríem l'altra resta. A aquesta zona hi ha diferents restes, que seria justament on hi ha la parada de Barceloneta, aquesta punxa que fa això així, darrere uns edificis blancs, que sembla com un hospital, allò, quan baixes de la parada. Sí. Si et coles pel mig dels edificis, hi ha una plaça bastant gran i la gent ignora tot aquest tram d'aquí, que és un altre baluard, que és el baluard del migdia, que també té un poder simbòlic perquè aquí no van arribar mai els borbònics, només un moment, i els van expulsar cap a fora. És l'últim lloc on van passar els borbònics per la banda de mar. Doncs aquest baluard és enorme, com veiem, no és una cosa que hagi de passar desapercebuda, però com està darrere aquests edificis, ningú s'hi fixa. O sigui que si passegeu amb algú que vingui de fora... Clar, perquè et sembla una zona particular, privada, i no hi entres. Clar. La gent que aparca al pàrquing de sota, aparquen el cotxe i tenen un vidre i a davant tenen un baluard de l'època moderna. Cosa que és una cosa que també jo crec que per la gent que viu allà deu estar bastant maco. Després, sense anar d'aquí, aniríem per aquesta zona que trobem per aquí, que és la Ciutadella, aquesta estrella de la Ciutadella, i un d'aquests baluards, que és aquest d'aquí, és el baluard de la Reina. Són les punxes que tenia la Ciutadella, la trobaríem al Centre Esportiu Municipal. Si ens apuntem a aquest centre esportiu municipal... Amb el que has començat, al costadet de la piscina, doncs mentre podem nedar en un lloc que abans era una zona militar repressiva, doncs ara mateix tenim un hidromassatge a sobre. Sí, jo sempre dic que a Barcelona tenim una capacitat Una superposició de capes increïble. Hi ha una frase de Nelson Mandela que sempre diu que l'important no és no caure, sinó aixecar-se sempre. Mira, no només ens aixequem, sinó li posem un spa en un lloc repressiu. Ostres, sí, noi. O sigui que a sobre és una mica com gairebé Sí, d'intentar donar-li la volta a la història. Totalment. Doncs tots aquests emplaçaments que tenim són ampliacions posteriors, però una altra, que és la més moderna, que aquesta és fresca, ens la treuen de les mans ara mateix, és el Servei d'Arqueologia de Barcelona va fer fa poc una notícia, que és que havien trobat les restes del baluard de Sant Antoni, que seria on estava el Mercat de Sant Antoni, sota el Mercat de Sant Antoni, i a part, com amb aquest mapa es pot veure, com aquesta
Aquest baluard era la sortida de Barcelona, veiem que hi ha un carrer aquí, carrer Hospital, seguiríem per aquí, després això, per l'altra banda també podríem seguir. Aquí seria la Meridiana i cap allà aniria cap a Creu Coberta, plaça de Sants. Han trobat el tros de calçada romana que sortia i una part de les centuriacions. Les centuriacions era una quadrícula que van fer els romans, o sigui que veieu que Cerdà, ho sento molt, però no va ser tan original. Doncs aquí, d'aquí poc, quan obrin el nou mercat, quedarà exposat i es podrà veure aquell baluard de Sant Antoni, que és aquesta última part, diguéssim, de les últimes notícies que tenim. Hi ha altres trams que s'han trobat al llarg de la història, sobretot a la zona de Ciutadella, Lluís Companys, etc. Però bé, com li va agradar molt a la gent que pengéssim a internet el mapa aquest de les muralles romanes... Clar, per mirar-ho amb més deteniment, que aquí ho fem tot molt ràpid, clar. Penjaré un mapa, altrasbarcelones.com, on està posades totes aquestes zones que hem dit, amb la direcció on trobar-les, i així la gent podrà anar a fer aquesta excursió per les muralles perdudes. Clar, fer aquesta ruta i veure-ho així en primera persona. Doncs, Dani, moltíssimes gràcies per les teves entregues històriques de Connexió, que vagin molt bé les vacances. Molt bé, moltes gràcies. Vinga.